La localitat de Betxí es prepara per a acollir el BISC, un fòrum per la transició ecosocial impulsat per la Fundació Noves Sendes. Avui visitem l'Horta del Rajolar per a conversar amb Jaume Puigalt, un dels organitzadors del BISC. Jaume, què tal? Molt bé, benvinguda. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, què és el BISC? El BISC és una planta que tradicionalment, per les seues qualitats apegaloses, s'utilitzava per a la tècnica de caça de pardalers del parany. Nosaltres el que hem volgut és ressignificar aquest concepte i, per una banda, donar ànima a la gent a evidenciar la seva postura d'unes ganes de viure i, per una altra banda, també recuperar aquesta planta les propietats tradicionals o sanadores d'aquesta planta. No? La planta tradicionalment ha servit per a beneir enllaços i situada en els llindars de les portes ajudava a generar bona esperança o bons auguris en aquest hàbitat compartit. Què és la transició ecosocial? La transició ecosocial el que implica és un canvi de model socioeconòmic, un model feminista i, per tant, més just i més equitatiu en l'ecosistema i entre les persones. De quines activitats podrem gaudir durant la celebració del BISC? En el fòrum tindrem dos ponents principals. Per un costat, Eva Vilaseca, que farà una introducció al concepte de la transició ecosocial. Ella ve de Catalunya. I per una altra banda, tindrem a Maite Montpó, que farà una explicació en primera persona de la seva trajectòria professional com a activista que ha anat promovent aquest canvi de model. A més, el dissabte comptarem a la cooperativa transversal fent unes dinàmiques en el que volem és que el públic s'impliqui i d'una manera participativa, oberta, plural i col·lectiva generen aquest discurs col·lectiu de cap a on vol anar la província de Castelló a nivell de la transició ecosocial. A més, després, per al dinar, comptarem amb les companyes d'Encuentro Cocina Natural, que es prepararan en productes de la terra i de proximitat, un àpat, i per la vesprà tenim una petita sorpreseta que consistirà en començar a obrir i reivindicar l'ús de l'espai de la senda fluvial de Betxí. Vine i participa al procés de transició ecosocial del territori castellonenc. Vine a Betxí els dies 29 i 30 de setembre. Apega't al BISC!